La tradició del Halloween cada cop està més arrelada a casa nostra. A la Garrotxa, però, hi fan conviure les dues tradicions de la millor manera possible. A les Preses, per exemple, ja fa 5 anys que s'entrellacen aquestes dues festes. Aquest dissabte, pels carrers del poble, tornaran a acollir la Rua del Halloween, amb un fotocall terrorífic i un concurs de disfresses amb premi per a les 3 millors de les categories. Però, a part de la Rua, el poble també prepara al final del recorregut la tradicional castanyada amb ball inclòs. A Sant Esteve d'en Bas també cuiden molt la tradició de la castanyada, però també ho combinen amb la nit de la por. Pels carrers del poble, els nens que ho vulguin podran superar les seves pors en un recorregut terrorífic preparat per a l'ocasió. L'idea és que cada nen va passant unes proves, perquè cada any ho enfoquem molt a les pors dels nens. I llavors, cada personatge que es troben, que no... Bueno, que... Molts són tots els que ens hem anat trobant els altres anys, però n'hi haurà de nous, doncs els nens han de passar unes proves, per les proves que es diu una paraula o fer un ball, per superar aquestes pors. Des del Mams en Bas pensen en tots, i per això han ideat dos recorreguts, un que es farà a 6:45 del vespre i fins a 8 per als més petits, i un altre més agosarat a 8:00 del vespre per als més grans. Precisament per tindre una mica en compte doncs, les edats, no? I que si alguns, doncs, també els actors que participen en el recorregut i així, doncs, bueno, alguns doncs, s'esplaien més que en altres, no? I tinguin en compte això, no? Una mica les edats, que els més petits vinguin al primer torn, i que serà més suau, i els més grans doncs, en el segon, que... deixaran anar una mica més. Sí, una manera original de fer compaginar dues velles tradicions condemnades a conviure en el calendari d'aquestes dates.